El concepte de learning no és un concepte nou, és un concepte que està molt treballat i molt implantat a tots els entorns formatius, tant universitaris com a la resta de sistemes educatius. L'objectiu del nostre projecte, en aquest cas, és intentar establir una metodologia i intentar apropar al professional sanitari les eines TIC que estan disponibles al mercat i intentar solucionar aquesta barrera que ens trobem quan volem fer servir o volem formar a la gent en entorns, o fent servir entorns TIC. El primer repte que vam tindre va ser seleccionar una plataforma que ens servissi per mantindre tota la comunitat de professionals. El nostre cas va ser la selecció del desenvolupament de Moodle, amb el qual podíem donar un suport 24 hores a tots els professionals, 365 dies a l'any, i a més des de qualsevol lloc del món, des de casa, des de la consulta, garantitzant una velocitat d'accés i una usabilitat molt bona. No només ens hem preocupat de l'aspecte tecnològic, també ens hem preocupat molt de definir una metodologia de treball. Aquesta metodologia què ens ha de permetre com a territori? Ens ha de permetre generar comunitats d'aprenentatge, a la vegada compartir coneixement i finalment augmentar l'oferta formativa. Aquest triangle potenciarà el coneixement dintre la nostra organització. El model que finalment hem seleccionat ha sigut el model de B-Learning, amb el qual és un model que combina hores presencials amb hores fetes online. D'aquesta manera, l'alumne, durant el moment que està a casa o fora de l'horari de classe, pot anar repassant tota la matèria i puntualment, a les hores lectives de classe, se repassen els punts més dèbils que pot tindre en el seu procés formatiu. Necessitem eines per comprovar si el procés formatiu ha conclòs correctament. En aquest sentit, les plataformes de e-learning ens proporcionen moltes i variades formes per fer-ho. Preguntes, exercicis, tipus test, examen o fins i tot treballs col·laboratius. Aquest procés es fa a distància i amb terminis marcats prèviament. Finalment, l'alumne podrà consultar les seves qualificacions i la retroalimentació del seu tutor fent servir la plataforma de e-learning. Què ha suposat per mi com a docent fer un curs amb una nova metodologia com és e-learning? Una sèrie d'avantatges, com és augmentar l'accessibilitat al curs per més alumnes, una sèrie de dificultats, com és l'elaboració del material docent, introduir noves metodologies docents desconegudes en el dia a dia del curs presencial i, a més, també un increment del temps de dedicació a la tutorització individualitzada que aquests cursos suposa fer. Però, per altra banda, comporta una gran milloria. I aquesta milloria és que crec que l'aprenentatge que fa el docent és molt més clarificador i molt més important sempre i quan el curs que s'hagi fet servir sigui amb una metodologia direccional.